l'escola Lola Anglada de l'Hospitalet ens hem inventat un nou lloc. Per jugar necessitem una pista poliesportiva. I una pilota de platja. I necessitem dos equips amb un porter cada un. Miro para el cielo, me mira la gente. El joc consisteix en introduir la pilota a dins de la porteria contrària. Ara explicarem les normes. Només es poden fer dos cops. Es poden tocar la pilota amb tot el cos. Ningú pot agafar la pilota amb les mans. Podem marcar de tres maneres diferents. Aconseguim dos punts i marquem amb el peu. Aconseguim tres punts i fem un gol amb el cap. Ara veureu una mica de partit. Siempre gano, ya me acostumbré.